La nova furgoneta NV200 de Nissan ja és a Barcelona. En l'acte de llançament, el president de la Generalitat, José Montilla, ha agraït l'esforç, el sacrifici i la visió de futur de treballadors i empresa per dur la producció d'aquest vehicle a la planta de la Zona Franca. L'exercici responsable de tots ha tingut la seva compensació i el seu efecte positiu, no només en el manteniment de la fàbrica i l'adjudicació del nou model, sinó també en altres empreses del sector que haurien tingut dificultats també serioses per subsistir si les coses no haguessin sortit com han sortit. En aquesta mateixa línia ha parlat el director general de Nissan Motor Ibérica, Fumiyaki Matsumoto. El éxito de hoy responde a todos los trabajos de nuestros trabajadores y hemos demostrado que estamos preparados para superar cualquier reto que nos pongamos. Tot seguit s'ha procedit a l'acte del Daruma, un ritual japonès en què es demana sort per a la consecució d'un objectiu. Mentrestant, el treballador de Nissan, Sergio Rodríguez, ha destacat la importància del treball col·lectiu i de l'esforç de tots els treballadors per aconseguir aquest èxit. La última vez que estuvimos reunidos, todos los departamentos lanzamos unos retos y unos objetivos. Hoy podemos decir que los estamos consiguiendo. Hablamos de calidad, hablamos de costes, hablamos de optimizar la logística, los procesos. Hablamos en general del trabajo que hacemos aquí cada día. Finalment, el president Montilla ha remarcat que és hora de treballar perquè aquesta aposta es consolidi i tingui continuïtat en el futur. Així mateix, el cap de l'executiu ha avançat que el govern, juntament amb el Consolat del Japó, impulsa la creació d'un grup de treball amb les empreses per abordar projectes de futur.